Hola a tothom, em dic Rita Jiménez i avui us vinc a presentar el meu treball de recerca, que porta per títol El procés creatiu d'una revista de moda. Vaig decidir decantar-me per triar aquest tema, ja que crec que les revistes de moda són un mitjà de comunicació bastant infravalorat i haurien de ser millor considerades, ja que crec que són l'únic mitjà de comunicació que realment ens informa sobre el món de la moda. Per tant, vull presentar-vos el meu treball, que com tot TDR està dividit en dues parts. En primer lloc, la part teòrica i després la part pràctica. La meva part teòrica es va basar en la recerca sobre la informació principal sobre les revistes de moda, però sobretot es pot dividir la meva recerca en una part molt més tècnica, en la que parlo sobre els bàsics del disseny gràfic, la comunicació i la comunicació visual, ja que al final el contingut més important d'una revista és el seu contingut visual i el que té més pes i el que ens permet que un contingut visual ens entri pels ulls. Després també vaig recercar sobre el disseny gràfic, que va ser el que em va permetre formar-me en els bàsics per elaborar anuncis, que era també una part molt important del meu treball. Llavors després trobem la part més artística de la meva recerca, la qual es va basar en descobrir i aprendre sobre la fotografia de moda i les diferents disciplines que la conformen, ja que, com ja he dit abans, el contingut visual té molt pes i sense fotografia és una revista de moda, no és una revista. Llavors, a part d'aquesta recerca sobre la fotografia, també em vaig informar sobre la història de les principals revistes de moda, ja que això em va permetre entendre com han avançat al llarg dels anys. Llavors, si passem a la part pràctica del meu TR, es va basar en elaborar la meva pròpia revista de moda. I el meu objectiu era crear una revista de moda que que tingués el mateix valor artístic que tenien les que jo tant admirava. Per poder assolir aquest objectiu vaig decidir trobar una revista model, la qual vaig escollir l'estètica de Vogue, per tenir una mena de guia en la qual basar tot el treball que jo estava fent. I aquesta part pràctica em va permetre plasmar en físic tot el coneixement que jo havia anat adquirint durant la part teòrica. Llavors, va ser un procés molt llarg i en el qual vaig aprendre a redactar, a sintetitzar informació, a elaborar contingut visual i sobretot a maquetar i a estructurar una revista. I tot aquest procés, la part teòrica tant com la part pràctica, m'han permès aprendre sobre els bàsics del periodisme, del fotoperiodisme, de la fotografia i de la redacció d'articles, i sobretot també m'han permès arribar a la conclusió de que crec que les revistes de moda són un mitjà de comunicació que mai no desapareixerà del tot, ja que estudiant la seva història i veient com han avançat al llarg dels anys, la seva essència es manté i sempre és la mateixa i amb el mateix objectiu, poder portar al públic i obrir al públic al món de la moda.